Quina calor, quina calor! Aquesta calor no es pot aguantar. Ei, per què no compres un aire condicionat o un ventilador, almenys? Et penses que no l'hauria comprat si tingués prou diners? Ei, Nia, què és aquesta música tan rara que fa estona que escoltes? És que m'ha semblat que una mica de música ens ajudaria a oblidar aquesta calor espantosa i potser ens refrescaria. Ah, m'estic rostint com un pollastre, això no es pot suportar! Doncs per què no ens anem a queixar a la Kotori i que ho arregli? Què dius, ara? Et sembla que ens podem anar a queixar de res després de destrossar la teulada? Va, anem a dir-li 4 coses. Amb permís! Nosaltres dues, com a membres de ple dret d'aquesta societat moderna pretesament civilitzada, exigim que ens poseu aire condicionat i de passada una màquina per trinxar gel per fer sorbets. Tot això ho diu la Mayuko, eh? Ah, però què dius? Jo no he dit res d'això. És veritat que últimament fa més calor del que és normal i així no es pot estudiar, oi, Mayuko? És veritat, no es pot! Una mica de caritat per la pobra Mayuko, que es passa la vida treballant per una misèria. Es mereix l'aire condicionat i una màquina de gel! La màquina de trinxar gel la vols tu per fer-te sorbets? Teniu raó, l'aire condicionat no el podem comprar, però potser sí que hi podem fer alguna cosa. Quin horror de lloc! És ple de pols i de trastos! Qui parla? Si ets tu la que sempre portes trastos que agafes del carrer. Què dius? Jo només arreplego coses que es puguin vendre per molts diners. Aquestes andròmines velles i brutes que ningú no te les voldria ni regalades no m'interessen per res. Però sí que és veritat que està fet un desastre. El marit de l'àvia Inahola era aficionat a les antiguitats i per això n'hi ha tantes aquí. I després també hi han vingut a parar els llibres vells i les coses que ningú no sabia on desar. Si traiem els llibres i les andròmines, segurament hi correrà una mica més d'aire per la teva habitació. D'aire encara en corre una mica de tant en tant. Els banys de l'extraterrestre i la competència. Ostres, i la Nia? És veritat, li hem dit que anés a llançar tot allò i encara no ha tornat. Esclar, ja es deu haver tornat a entretenir remenant les deixalles, aquella. Va, dona, tampoc no n'hi ha per tant. Sí, però és que la Nia es dedica a replegar deixalles de vés a saber on i me les porta a l'habitació per construir-hi ovnis dels seus. Ovnis, dius? És terrible! Senyoreta Kotomi, miri quina desgràcia. Però què passa, Yoshiaka? Què són aquests crits? Miri això, miri que m'han donat. A veure, el rei de l'espai podreu fer realitat el vostre somni de viatjar per l'espai i arribar a tocar les estrelles. Obrim avui. Què és això? Que és un parc d'atraccions o què? Què dius, Kotomi? No és cap parc d'atraccions. Són uns banys, això. Obren uns banys nous molt a prop d'aquí. Que obren uns banys nous? Molt bé, doncs! Reunió d'emergència per decidir què cal fer. Em sembla que ara sí que patirem. Mai no hauria imaginat que tindríem competència aquí a Enohana. Yoshiaka, on són exactament aquests banys que inauguren? Es veu que són a dins mateix del cràter. A dins del cràter? Sí, he intentat anar-los a veure, però només he pogut veure el cartell. Quina mena de banys deuen ser aquests? Veient aquest anunci tan bèstia que han fet, el que és segur és que es tracta d'uns banys molt poc seriosos. Però sigui com sigui, són rivals nostres. Ara que les coses estan tan difícils, a la zona d'Enohana no hi ha lloc per 2 banys. Fer la competència a un establiment amb tanta tradició com el nostre. Si ens desafien, no tindrem més remei que enfrontar-nos i destrossar-los. No, un moment, Kotomi. Abans de decidir res, el que hauríem de fer és anar a veure quina mena de banys són aquests, no? El que vols dir és que per poder enfrontar-nos cal conèixer l'enemic, oi? No has entrat a la universitat, però saps estratègia, eh? Hola a tothom! Nia! Ho he trobat a les escombraries. Ja m'ho pensava. Per què vens amb tantes porqueries si el que volem és desfer-nos dels trastos que ens fan nosa? Per què t'enfades? Amb això construiré un ovni i el vendré per un munt de diners. I un bé negre. Et penses que te'ls comprarà ningú, els teus ovnis? Sí, que me'ls compraran. Però si és la Chiaki. Hola a tothom. Quin descans. Va, Chiaki, no facis compliments i vine a seure, que ara prendrem un te ben fresquet. Sisplau, Kotomi, 2 tés freds i un gelat de passada. Oblida-te'n del gelat. Ostres, Chiaki, com és que has vingut? Vols saber per què, Mayuko? Perquè he sentit dir que han obert uns banys misteriosos que són interessantíssims pels amants dels ovnis. Estic morta d'emoció. El rei de l'espai. Déu-n'hi-do, és evident que no podem perdre ni un moment per actuar.
Té raó, hem d'anar a inspeccionar els banys en secret ara mateix. Inspeccionar-los en secret? Això mateix, si no entrem dins el cau no podrem matar la fera. El problema és qui de nosaltres hi anirà. Si hi va algú dels que treballem aquí es notarà massa. Per tant, als banys de les noies hi podria anar... Sí, jo hi aniré jo. Tu, Chiaki? Bona idea. A tu és impossible que et reconeguin i podràs entrar com si fossis una clienta més i banyar-te sense cap perill. Visca! Sóc l'encarregada d'infiltrar-me en secret als misteriosos banys. Quina passada! He de deixar constància d'aquesta gran emoció. Quina amiga més curiosa que tens. Sí, ves, una mica. Si aquesta noia s'encarrega d'anar a inspeccionar els banys de les dones, el problema ara és qui anirà a veure els dels homes, perquè si hi vaig jo, segur que em reconeixeran. Sí, té raó. Si es disfressa la Nia, segur que ningú notarà que és una noia. Com que no té Quines galtes que tens! Si tu ets plana com una posta a planxar. Què has dit, Nia? Que no és veritat, potser. Va, noies, ara no és el moment de fer una escena, precisament. Ah, ja ho sé. I si li diguéssim a aquell amic de la Mayuko, el que va venir l'altre dia? Sí, home, aquell que va tan a la moda, amb aquell pentinat tan estrany, un de força alt i molt forçut. Ah, vol dir aquell que es diu Genzo? Ja està decidit, doncs. L'hem d'anar a buscar ara mateix i demanar-li que s'encarregui d'anar a veure els banys dels homes. La Mayuko i la Nia podeu anar a inspeccionar com són aquests banys per fora, però aneu amb compte que no us descobreixin, eh? Vinga, en acció! Els destrossarem, aquests de la competència! Hola, Genzo. Em sap greu trucar-te així de sobte, però és que et voldria demanar si ens podries fer un favor. Això serà una guerra sense quarter. Moltes gràcies. Molt bé, nosaltres ens quedarem aquí, treballant els nostres banys. Vosaltres concentreu-vos en la vostra missió. Sobretot que no descobreixin que sou espies dels banys Enohana. Aneu amb peus de plom. Uf, quin pal. Si quan torneu ens porteu informació interessant, el sopar serà el millor de la vostra vida. Anguila amb arròs i sopa i podreu repetir. Que bé! Quin èxit! Sopa d'anguila i anguila amb arròs! Faré d'espia en una missió secreta d'inspecció d'uns banys extraterrestres! Quina emoció! El futur dels banys Enohana depèn de l'èxit de la vostra missió. Confio en vosaltres. Moltes gràcies, Genzo. Em sap greu haver-te fet venir corrents. Va, tampoc no feia res d'interessant. Vinga, en marxa sense perdre temps! Ostres, quina vista més impressionant! Aquest cràter gegant és el vestigi d'aquell primer contacte tan misteriós i decisiu amb els extraterrestres. Però, caram, aquesta és l'experiència més intensa que he viscut. Però quina mena de banys deuen ser aquests que hagin triat precisament l'interior del cràter per construir-los? Si els anem a inspeccionar és perquè no sabem com són, no? Els universitaris repetidors sou una mica curtets, Què m'ha de dir una extraterrestre de casta negativa que pensa amb la panxa i que es ven per un bol d'anguila amb arròs? Ah, sí? Doncs si no vols el teu bol d'anguila amb arròs, Mayuko, dóna-me'l a mi. Què? Quan ho he dit jo que no el volia, Va, Mayuko, de pressa. Anem a inspeccionar aquests banys dels nassos d'una vegada. Què fas, Chiaki? No hem de cridar l'atenció, hem de semblar normals, d'acord? Ja ho sé, Mayuko. La Chiaki Komatsu es dirigeix cap a aquests misteriosos banys extraterrestres. En marxa! Un moment. Bany, el rei de l'espai! Quina ambientació més misteriosa! Això són els banys nous que venim a veure, No en té gens la pinta, aquest edifici, de ser uns banys. Ei, Mayuko, que ja hi puc entrar! Me'n moro de ganes! D'acord. La Chiaki i en Genzo entrareu a veure com són els banys per dins. I, mentrestant, la Nia i jo... Molt bé! Abans que res, una bona banyadeta! Però què dius? Tu has de venir amb mi a inspeccionar els banys per fora. Quin avorriment! No diguis bestieses! Vine amb mi ara mateix! Deixa'm anar, Mayuko! Ai! Vinga! Anem a explorar aquest món desconegut ara mateix! Bé, si no hi ha altre remei... Va, acabem de pressa amb això i anem-se'n a casa a menjar l'arròs d'anguila. No cridis, que ens sentiran. Sembles una lladregota professional. Què vols que faci si aquesta missió de reconeixement és secreta? Para de queixar-te i prova de trobar alguna cosa, tu també. Sí, però què he de buscar, si es pot saber? No ho sé, alguna instal·lació estranya o...